Avui, a l'Espai Internet, comencem parlant de blogs. S'han lliurat a Girona els primers Premis Blogs Catalunya 2008, un certamen organitzat per l'associació Estic.cat. S'hi havien presentat 556 blogs i van ser els mateixos internautes els que, amb més de 6.000 vots emesos, van fer la primera tria dels 15 millors blogs en català. Després, un jurat va decidir els 5 guanyadors, aquests. En la categoria de cultura, el blog de Jordi Cervera. Aquest reusenc, periodista d'ICAT FM, fa acurades recomanacions culturals en general i literàries en particular. En la categoria de societat, Gasofilàcium, de Joan Puigmalet, professor de català en un institut del Prat de Llobregat. Un blog de lexicografia catalana on podem trobar des d'articles sobre Pompeu Fabra a reflexions sobre la llengua occitana. En la categoria d'actualitat, E-Campanya, el blog de comunicació política de l'Albert Madran. Aquest jove sabadellenc, consultor de comunicació, comenta des de fa poc més d'un any l'actualitat política catalana i mundial. En la categoria d'educació, El fil de les clàssiques, de Margalida Capellà, professora de grec i llatí en un institut de Premià de Mar. Un blog fet en col·laboració amb els seus alumnes que ja recull més de 200 articles sobre el món clàssic. En la categoria de tecnologies de la informació i la comunicació, el blog de la Núria Masdeu. Aquesta bloguista terrassenca ens posa al dia dels últims avenços tecnològics, manifestant, en paral·lel, una profunda preocupació pels temes socials i ecològics.